Molt bon dia i moltes gràcies a tanta gent per estar aquí un dissabte al dematí en un moment tan i tan complicat. Una de les coses que crec que ens ha caracteritzat des que vam començar a caminar amb aquestes candidatures àmplies, transversals, ciutadanes, és, a part del que ara deia la companya, no?, que parlava de recuperar les institucions per la gent, amb la gent comuna que som, gent diversa i gent a peu de carrer. Però una altra de les coses que ens ha caracteritzat des del primer dia i que crec que mai podem perdre, perquè és també la nostra raó de ser, és dir que estem aquí no per fer el mateix que s'ha fet sempre, ni tampoc per substituir i canviar les cares i els noms d'aquells que han estat sempre, sinó que estem aquí per realment canviar les maneres de fer política, per canviar-les des de baix, per exercir la radicalitat democràtica. I dins d'això, dins d'aquestes noves maneres de fer política que volem assajar i que volem fer entre tots i totes, com no pot ser d'una altra manera, està també el fet de mirar la realitat de cara i de dir-nos les veritats, no?, i de ser honestos amb nosaltres mateixos i amb la realitat que volem transformar a millor, no? Per això, doncs sovint pot passar, no?, que no fem mítings clàssics i tradicionals. A mi això és una cosa que m'agrada del nostre espai, que no pugem a fer mítings clàssics. I a mi m'agradaria començar aquesta breu intervenció en aquesta trobada d'avui, on ens preparem per començar una campanya electoral, preguntar-nos sincerament com estem, no? Com estem els i les dones i homes que ens trobem avui aquí i que alguns de vosaltres us heu llevat molt d'hora per venir de molt lluny de Catalunya i heu fet un gran esforç, com porteu ja molt de temps fent un esforç en els vostres territoris per fer front a una situació tan complicada com la que estem vivint des de fa ja anys i especialment en els darrers mesos. Jo crec que tots els que estem aquí i en general arreu del país, catalans i catalanes, tenim una barreja de sentiments molt bèstia, no? Sentiments contradictoris molt sovint. Tenim en part cansament i esgotament de tanta intensitat i de tants dies històrics. Tenim tristor també per als recents esdeveniments, no?, i especialment en els darrers mesos. Tenim també indignació, justa indignació, per mals governants que hem tingut, que hem patit i que han enganyat a la població. Però també tenim conviccions, també tenim fermesa, també tenim tendresa, la tendresa de la gent comuna, que és segurament una de les nostres principals fortaleses, no? Saber que som fràgils, que tots nosaltres som diversos i que segur que tenim molts punts febles, però que quan ens ajuntem, en els darrers anys, ja moltes vegades hem demostrat que som capaços de canviar radicalment el taulell, de canviar el guió i de fer que coses que semblaven impossibles siguin possibles. Així que amb aquesta barreja d'il·lusió, de confiança, d'esperança, però també de tristor, d'angoixa, d'indignació, amb tota aquesta barreja de sentiments, arribem a un moment com el d'ara, amb una convocatòria electoral que, com ja s'ha dit abans, no em repetiré, s'ha fet amb una cosa que per nosaltres doncs, no és la millor manera, no? Que és amb moltes presses. Ens ha posat moltes presses a un espai que ens agrada fer les coses de manera diferent, amb temps, amb debat, en els territoris, amb primàries, amb moltes coses que ens hauria agradat fer en el nostre espai per anar a una convocatòria electoral i que no ens ha donat aquesta vegada el temps per fer-ho bé com ens hagués agradat, no? I sobretot arribem a una situació d'excepció, que és tenir doncs lo mai vist en 40 anys de democràcia, que és la pitjor situació institucional possible a casa nostra i també en el bloqueig de relació entre el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat, la pitjor de les situacions viscudes en 40 anys, aquesta anomalia, aquest estat d'excepció que és tenir la Generalitat intervinguda, el govern legítimament electe cessat per la intervenció del 155 i el govern injustament empresonat per motius polítics. Aquesta és la situació que tenim a dia d'avui. I per això no anem a unes eleccions amb alegria, no? Però sí anem amb la convicció
de que aquestes eleccions són una oportunitat que no podem deixar passar. Una oportunitat per revertir immediatament de manera prioritària, com a primer punt, que tant de bo totes les forces democràtiques portessin en el seu programa. És trist que no totes les forces democràtiques, no, que diuen estimar i respectar Catalunya, no portin com a primer punt la retirada immediata del 155, perquè això és el que segur que tota força democràtica a Catalunya ha de defensar. La retirada del 155, com deia, i la llibertat de les persones injustament empresonades, no només els membres del govern, sinó també el Jordi Sánchez, el Jordi Cuixart, per manifestacions pacífiques i massives amb les que es poden tenir discrepàncies, però que ningú pot discutir que han estat manifestacions massives i exemplars, pacífiques, i aquestes persones avui injustament segueixen empresonades. Els volem a casa, els hi enviem una abraçada a les seves famílies i moltes de nosaltres estarem aquesta tarda a la manifestació que es farà a Barcelona i que segur que serà massiva. Deia, doncs, que no hem triat la manera ni la data, que no serien les que nosaltres voldríem per anar a una convocatòria electoral a Catalunya, però anirem en aquestes eleccions perquè, malgrat tot això que he dit ara, estic convençudíssima, però molt convençuda, que aquest espai que representa Catalunya en Comú i la moltíssima gent i organitzacions que s'hi han sumat, que li han donat sentit i que li han donat vida, i que quina alegria que finalment tinguem els companys de Podemos amb nosaltres. Gràcies per ser aquí, gràcies per l'esforç, gràcies per l'exercici. Gràcies per l'exercici democràtic i de participació exemplar amb milers i milers de persones i amb participació rècord històric que heu tingut en el vostre espai per dir amb alegria i de forma massiva que volíeu confluir. Moltes gràcies, companyes, perquè sense vosaltres no podríem. Així que aquest espai confluent, plural, insisteixo, estic convençuda que és més necessari que mai. No només perquè és l'espai que pot guanyar les eleccions per guanyar la institució de la Generalitat de Catalunya per la gent de Catalunya i per començar a governar Catalunya, que fa masses anys que no es governa, que no tenim un govern que governi per a la ciutadania, però no només això, sinó perquè necessitem un espai ampli i transversal com aquest, capaç de confluir, capaç de posar els objectius comuns per davant de les sigles i dels interessos partidistes, precisament per fer front a una de les desgràcies més grans que tenim ara mateix a casa nostra, que és la polarització, la política dels blocs. Una política dels blocs que no ens representa i que no representa el nostre país. Un país que s'ha pogut construir-se, precisament una de les grans virtuts de Catalunya és que s'ha pogut construir-se des de la cohesió social, des de la convivència en la diversitat, des de la fortalesa dels valors democràtics, des del respecte a l'altre, opini el que opini. I precisament aquest gran tresor que és el que té Catalunya, aquesta convivència, aquesta cohesió social, avui està més tensionada que mai, avui està més en perill que mai per una lamentable i fatal política de blocs, política de polarització que ha tensat aquesta societat, que ens ha fet mal i que ara mateix tots i totes ens hem de posar a treballar per recosir les ferides com a màxima prioritat. Perquè enfront del bloc del 155, de l'autoritarisme, de la retallada de drets i llibertats, del menyspreu a Catalunya, enfront d'aquest bloc i enfront també del bloc de la DUI, aquest bloc de la irresponsabilitat, aquest bloc que ha tensionat aquest país fins al punt en el que ens trobem avui amb promeses falses, perquè això s'ha de dir, amb promeses falses, enganyant a la pròpia gent. Davant d'això, com deia, necessitem construir amb les majories socials de Catalunya que volen que es comenci a governar i que es comencin a fer polítiques públiques que no es poden posposar més
per ficar els drets socials en el centre de l'agenda, per defensar a la gent, per fer front a les urgències en matèria d'habitatge, de sanitat, d'educació, de política medioambiental, de tantes i tantes prioritats que no poden esperar i que porten postergades massa temps. Amb aquestes majories socials volem, no només, com deia, transformar Catalunya, sinó les formes de fer política a Catalunya. I davant de les polítiques de blocs i de la polarització, volem, definitivament, necessitem feminitzar la política, necessitem escoltar-nos, necessitem respectar-nos, necessitem empatia de veritat, a la pràctica, no retòrica, necessitem recosir una societat que no es mereix estar avui tensionada com ho ha estat. I com deia al principi, i tenim aquí una pancarta que ho diu, i hem anat a totes les convocatòries, perquè nosaltres mai practicarem aquest partidisme nefast que fa que hi hagin forces democràtiques que diguin defensar els drets i les llibertats i no demanin la llibertat dels presos polítics perquè no són del seu partit. Jo, sincerament, això no ho entenc, no ho entenc, i als companys del PSC els hi dic i els hi diré, no ho entenc. Companys, no és això. Defensar la democràcia és defensar que els teus adversaris polítics no estiguin a la presó per motius polítics, però no només no els volem a la presó perquè és injust i perquè estan per motius polítics i per tant volem que tornin a casa, per molt que siguin adversaris polítics, però també precisament perquè són adversaris polítics els volem lliures. Els volem lliures, volem que tornin a Catalunya, que donin la cara i que els hi puguem demanar les explicacions que ens mereixem els catalans i les catalanes. Perquè el govern de Junts pel Sí, és veritat, conjuntament amb la ciutadania va fer possible un referèndum, una mobilització que va ser massiva, que va ser exemplar, que nosaltres hi vam participar, encara que discrepàvem de com s'havia convocat, però que hi vam participar perquè va ser un exercici democràtic exemplar i massiu. Però després d'aquell exercici exemplar i massiu de democràcia des de baix, que va ser la convocatòria del referèndum, després d'això, en lloc de recollir com un tresor l'experiència de democràcia des de baix, transversal, plural, que anava molt més enllà de la convocatòria d'un partit o d'un altre, en lloc de preservar això i agafar tota aquesta força per avançar en drets i en llibertats, per avançar en la conquesta de sobirania i dels drets i les llibertats que Catalunya necessita, en lloc de fer això, es va tensionar el país i se'l va portar cap a una DUI que no només no la volia la majoria del país, i d'això n'estic convençuda, i també ho diuen les enquestes, però no només no la volia, sinó que es va fer aquesta DUI enganyant a la població per interessos partidistes. I això s'ha de dir, s'ha de poder començar a dir. Volem que els presos surtin, però també volem que un govern irresponsable que ha portat el país al desastre doni la cara i reconegui els errors i comenci a fer autocrítica, perquè Catalunya no podrà ser digna, Catalunya no podrà ser lliure fins que no escoltem l'autocrítica del govern de la Generalitat escollit a les urnes, que ha enganyat a la població, que ha tensionat a la seva població amb mentides i que ha generat un perjudici econòmic terrible, al que ara tots nosaltres haurem de fer front. Perquè la DUI no ha portat la República, companys i companyes, jo sóc republicana, jo vull la República i per tant no vull que es malmeti el nom de la República, vull que la República la construïm des de baix, amb el municipalisme, amb els valors republicans, amb els catalans i les catalanes, amb els pobles germans de l'Estat, que també es mereixen una república. Vull que fem una república de veritat, una república real, que potser no arribarà tan ràpid com alguns havien promès, però que ha d'arribar segur i ha d'arribar amb el conjunt de la ciutadania i no amb el partit trencat en dos. Per això, crec que aquesta campanya electoral, tot i que arriba malament amb una intervenció de l'Estat, tot i que arriba amb presos polítics, tot i que arriba amb uns tempos massa ràpids, però serà una oportunitat perquè ens demanem explicacions i perquè se'ns donin, això espero. Jo espero que els representants de Junts pel Sí es presentin sota la sigla que es presentin. El primer que facin en aquesta campanya electoral sigui donar explicacions de per què, en lloc de convocar eleccions, van fer aquesta DUI com la van fer i van desaparèixer, perquè van desaparèixer i van deixar el país sol davant de la incertesa i van desaparèixer
i no van signar ni un decret, ni tan sols van proclamar la república que havien promès, i van desaparèixer. Espero, sincerament, que donin la cara políticament. I són necessàries també aquesta convocatòria perquè d'una vegada per totes li quedi clar al Partit Popular que Catalunya no tindrà mai res a fer mentre segueixi tractant amb arrogància, amb prepotència, amb menyspreu i amb autoritarisme el nostre poble. Per tant, serà important que en aquesta campanya electoral el Partit Popular es quedi sol, però també la seva muleta, la seva ajuda inestimable, Ciutadans, aquest partit que va néixer només per recuperar la dreta i per trencar la nostra societat, que va néixer per crear conflicte entre Catalunya i Espanya i no els hi permetrem, un cop més diem, no els hi permetrem, no atacareu la nostra escola, no atacareu la nostra cohesió social, no atacareu, els nostres mestres no es toquen, el nostre model d'inclusió social no es toca i no se'n sortiran. Però deixeu-me acabar aquesta panoràmica de com arribem a aquestes eleccions amb una menció molt especial als companys i companyes del Partit Socialista. Jo de veritat que encara no me'n sé avenir del que estem veient aquests dies. Si el partit de Pasqual Maragall veiés a un Partit Socialista flanquejant el Partit Popular i donant-li tot el suport per acabar amb l'autogovern a Catalunya, no vull ni pensar, no vull ni pensar Pasqual Maragall i tots els antics socialistes que poden pensar del que està fent avui el Partit Socialista de Catalunya. No ens ho mereixem i no fan honor ni a la seva militància, ni als seus valors, ni a la seva pròpia trajectòria. El Partit Socialista de Catalunya havia lluitat i treballat per l'autogovern de Catalunya. És incomprensible, és inexplicable, és injustificable que avui es facin selfies amb el racista i xenòfob d'Albiol. Miquel Iceta. On vas, Miquel Iceta? Jo no puc entendre, de veritat, com a dona d'esquerres que pensa que Catalunya necessita àmplies aliances d'esquerres per fer polítiques progressistes que posin l'agenda social al centre de la política pública, de veritat no puc entendre que Miquel Iceta defineixi la centralitat i la transversalitat com aliar-se amb el Partit Popular i Ciutadans per acabar amb l'autogovern de Catalunya i posar el govern electe a la presó i després sumar les seves filles a la Unió Democràtica que estava desapareixent, reviure-la i incorporar a un partit de dretes en contra dels drets de la comunitat LGTBI. De veritat que si això és l'esquerra, que vingui algú i m'ho expliqui. No estan a l'alçada del seu propi partit. Però el que sí que estic convençuda és que malgrat totes aquestes dificultats, malgrat aquestes coses incomprensibles que estan succeint, tristes, angoixants, el que sí que estic convençuda és que aquest espai, com us deia, per tot això que he dit i molt més, és més necessari que mai. Així que jo, un cop més, només tinc paraules d'agraïment per tots vosaltres, per l'esforç que heu fet per estar aquí i en els dies previs, per fer tota la feina necessària i per tota la feinada que vindrà. Crec que haurem de fer una campanya més que de mítings, de carrer, de trepitjar molt de carrer, d'escoltar molt la gent, de parlar molt amb la gent, perquè precisament necessitem superar la política de blocs. I vull acabar, sobretot, amb aquest agraïment sincer a la generositat de totes les persones que heu acceptat estar en aquestes llistes que hem hagut de confeccionar de manera tan ràpida i precipitada, i molt especialment al Xavi Domènech. El Xavi Domènech, perquè porta ja 2 anys de gran enorme feinada al Congrés dels Diputats, on ha demostrat precisament la seva capacitat per teixir ponts, per fer aliances que potenciïn, que permetin a Catalunya fer-se escoltar amb la grandíssima aliança que ha estat Unidos Podemos, gràcies també als companys, a l'Alberto Garzón i als altres companys de Madrid també que ens acompanyen avui aquí. Gràcies. El Xavi, amb tots els companys i companyes d'Unidos Podemos, porten més d'un any al Congrés dels Diputats demostrant que efectivament Espanya no és el PP i que aquells que diuen que Espanya és irreformable són uns reaccionaris i no es poden dir gens d'esquerres.
Els pobles de l'Estat són els nostres pobles germans i és amb ells que volem conquerir la sobirania de Catalunya, la república i els drets i les llibertats de tots els ciutadans i ciutadanes, hagin nascut on hagin nascut, visquin on visquin. És des de la fraternitat que serem lliures, això aquest espai ho té claríssim, i per això, com deia, agrair especialment a tota la feina que ha estat fent el Xavi juntament amb els companys i companyes de Unidos Podemos a Madrid, demostraren que la fraternitat permet avançar en drets i llibertats, que lluny de ser una quimera, demostrant efectivament que hi ha altres maneres de fer política. El Xavi ha demostrat que parlant de manera serena, sense etiquetar els altres, sense desprestigiar els altres, al contrari, des del respecte, es poden fer ponts, es poden crear consensos i es pot augmentar els nostres espais de llibertat, malgrat la situació duríssima que ha generat un govern del Partit Popular. Un govern que podria ser ara mateix un govern d'esquerres, un cop més, si el Partit Socialista hagués tingut clar que qui els ha votat, els seus propis militants, els van votar per fer fora el Partit Popular. Nosaltres hi seguirem sent per fer fora el Partit Popular, per lluitar amb tots els pobles de l'Estat, pels drets i les llibertats arreu de l'Estat i, evidentment, a Catalunya. Per recuperar l'autogovern, per després de recuperar l'autogovern el 21 de desembre, poder anar més enllà i augmentar l'autogovern i no perdre'l com ens l'han fet perdre els irresponsables del govern de Junts pel Sí. O sigui, que guanyar l'autogovern, a superar l'autogovern, a conquerir la sobirania de Catalunya, com nosaltres sempre hem dit, un espai honest, un espai que no ha canviat d'opinió, que sempre hem dit que calia treballar per un referèndum pactat des de les aliances amb els pobles de l'Estat. Seguirem treballant perquè sí se puede, perquè ho estem demostrant, perquè ens acompanya la coherència, ens acompanya la honestedat i ens acompanyen altres formes de fer política que potser avui no són les que més han donat vots perquè s'ha imposat la lògica dels blocs, de la polarització i de la tensió, però la ciutadania ja n'està cansada d'això. Així que anem a posar les cures en el centre, anem a respectar-nos, anem a estimar-nos, anem a creure realment en el nostre poble. Quan es creu en el propi poble no se l'enganya, se li diu la veritat, que potser la veritat és difícil, que potser serà complicat, però que no tenim cap dubte que amb honestedat ho aconseguirem. Així que gràcies a tots vosaltres i moltes gràcies al Xavi i moltes gràcies al Vicenç.